Hola, què tal? Hem tornat a tenir aquest ambient bastant rúfol, sobretot al Pirineu i Prepirineu, amb algunes sorpreses també a l'àrea metropolitana de Barcelona. I ara esperarem alguns canvis. Aquest cap de setmana, encara que sembli mentida, el podrem aprofitar una mica més. I de fet, el que esperem és un dissabte molt més assolellat ja des de primeres hores del matí. Ja veieu el sol traure el nas a tot el territori i les temperatures mínimes són bastant fresques, arribant als 20 graus a Manresa, 19 a les Borges Blanques, 22 a Lleida, i temperatures tropicals o fins i tot equatorials a la costa, sobretot a Barcelona 25 graus, allà farà calor, Tarragona 23, Reus 21 o Tortosa 22 graus. La mar bastant remoguda, i és que tindrem onades de 40-50 centímetres, fins i tot en alguns punts una mica més. Però això sí, el vent amb molta calma. I a la tarda és quan ve un altre cop el rebombori, sobretot al Pirineu i Prepirineu. Es tornaran a formar aquests ruixats d'aquestes tempestes que es desplaçaran cap al sud, podent arribar sobretot al Pla de Bages, també algun xàfec dispers a l'àrea metropolitana de Barcelona, o també al Maresme o al Montseny. I les temperatures màximes són elevades, arribant als 30 a Barcelona, 33 a Girona, a Tortosa farà molta calor, 36 graus, o a l'interior 33 a Lleida, a Sort 27, allà farà una mica més de fresca per aquests núvols que ja estaran a l'hora de dinar, o Ripoll també aquests 27 graus. I què esperem per al pròxim dia, per al diumenge? Doncs aquí tindrem bastanta gresca, ja des de primeres hores del matí. I de fet, el que s'espera és que hi hagi una franja de precipitacions tant a la Costa Brava com també a la Costa Central des de primeres hores del matí, en forma de tempestes puntuals que afectaran amb bastanta força, i de fet la mar la picaran bastant, i després al migdia hi haurà una petita estona de calma, però reactivaran aquests ruixats, aquestes tempestes, altre cop al Pirineu i Prepirineu, i es tornaran a desplaçar cap al sud, arribant a l'àrea metropolitana de Barcelona també a meitats de tarda, i tornaran a deixar alguns ruixats i algunes tempestes que poden ser localment fortes. Les zones, per exemple, de les Terres de Ponent o les Terres de l'Ebre, és on hi haurà més tranquil·litat. Així que, de moment, podrem gaudir al matí, però a la tarda caldrà el paraigües. Que vagi bé!